Maria Salom, delegada del govern de l'Estat a les Balears, s'ha acusat la presidenta Armengol de sobredimensionar el nacionalisme de tot govern. És la seva resposta a les crítiques contra el recurs estatal a les ajudes públiques per a la retolació en català. Des del govern diuen que hauria de fixar-se més en les divergències amb què membres del seu partit han rebut el recurs. Bon vespre. El mateix president del PP Balear, Vidal Company, reconeix les discrepàncies internes per aquest recurs i el presentat contra el pagament de la carrera professional dels funcionaris del Consell de Mallorca. D'altra banda, ja s'ha anunciat que dur el metro de Palma fins al Parc Vit costarà 7 milions d'euros. El govern reconeix que no es va descartar tancar el metro per la seva manca de rendibilitat. En qualsevol cas, a partir de l'estiu del 2019, poden començar les obres per ampliar un quilòmetre de línia i guanyar uns 3.000 viatgers del Parc Tecnològic. Nova sentència judicial que anul·la un ERO a una empresa de les Illes. Els treballadors de Georges esperen que l'empresa compleixi la sentència que declara nul l'acomiadament col·lectiu de la plantilla de la fàbrica de sabates. Així i tot, creuen que no seran readmesos. Els propietaris de l'empresa consideren injusta la decisió judicial i mantenen que el negoci no té viabilitat. A Menorca es dupliquen els casos de violència sexual atesos al centre assessor de la dona. Si en el 2016 varen ser 22, el 2017 han estat 43 les dones que hi varen acudir arran d'una agressió sexual. Precisament avui s'ha conegut que 35 municipis de Mallorca s'han adherit a la campanya No i Punt per prevenir les agressions sexistes durant les festes. El Tribunal Constitucional no admet a tràmit el recurs d'empara presentat per Valtònyc i haurà d'entrar a presó. Està condemnat a 3 anys i mig per injúries a la corona, un delicte d'amenaces i un altre d'enaltiment del terrorisme, o recorrerà davant el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg. El futur president de Catalunya, Quim Torra, diu que només contempla la possibilitat d'obeir el que decideixi el Parlament. S'ha compromès a impulsar un procés constituent. Torra s'ha mostrat obert a iniciar el diàleg amb el govern central i amb la Unió Europea. Mentrestant, Rajoy ha advertit que el 155 és un precedent que es pot tornar a emprar. I en aquests moments, milers de persones gaudeixen de la música en directe al festival Mallorca Live. Arranca el Mallorca Live Festival, que combina els grups locals com L.A. o The Wheels amb estrelles internacionals com Primal Scream, que avui són el cap de cartell. S'espera una assistència que supera les 20.000 persones. Hem pogut parlar amb músics com Muchachito.